Doncs la violència masclista és tot tipus de violència que s'exerceix contra les dones només pel fet de ser dones. I la seva base o la seva origen està en el masclisme, en aquesta concepció de que els homes són millor que les dones, no? I aquestes desigualtats històriques que hem anat arrossegant fins a dia d'avui. La física seria un tipus de violència, que és la més evident i la que més fàcil de vegades de detectar, però sabem que hi ha molts tipus més de violències, més subtils, psicològiques, abús econòmic, desigualtats a la feina, la famosa bretxa salarial, fins i tot, no? Violències institucionals, violència obstètrica, es pot representar també amb violència vers els fills. Clar, aquesta és la pregunta del milió, no? Hi ha més denúncies que mai? Només durant el confinament, per el tema de, no, el principi de la pandèmia i el fet d'estar confinades les persones que patien aquesta violència, va disminuir el número de denúncies, però no era real, era perquè realment l'agressor exercia més control i més opressió sobre la dona i no podia denunciar, però realment aquesta violència es continuava donant. Encara ens queda recorregut per fer i coses que millorar, però sortosament estem molt millor que abans. De fet, fins i tot a nivell legislatiu, no? El 2004 es va fer la primera llei contra la violència de gènere a nivell espanyol, que només contemplava fins i tot la violència de gènere quan eres parella o havia alguna relació afectiva entre l'agressor i la persona agredida. Per sort, aquí a Catalunya ja el 2008 es va millorar i es va dictaminar la llei de el dret de les dones a erradicar la violència masclista, que reconeix qualsevol tipus de violència vers les dones. I a més s'ha tornat a millorar afegint, doncs, això de la violència obstètrica, la violència digital, la violència vicària i fins i tot la violència vers els professionals que treballen en aquest sector i que també, no, la violència de segon ordre, que es diu, i molts més tipus de violències que s'han anat afegint. Llavors estem millor, però encara ens queda recorregut de fer.